L'àrea de promoció econòmica de Mollet ha fet avui dijous el primer acte de reconeixement a emprenedors de la ciutat. Bon vespre, Ainhoa Nicolau. Què s'ha fet exactament a la Marineta? Bon vespre, Adrià. Doncs uns 50 emprenedors que s'han atrevit a engegar els seus propis projectes professionals a Mollet en els últims 5 anys han estat reconeguts. El Centre Cultural La Marineta ha acollit una jornada que ha tingut un component formatiu amb una conferència sobre la intel·ligència artificial i com aplicar-la als negocis per atraure més clients. I també una part social de treball per interactuar i crear una xarxa de contactes entre els emprenedors. La idea de l'Ajuntament és repetir aquest acte cada 2 anys per fer valdre els nous negocis que es vagin creant. Una cinquantena d'emprenedors que han obert negocis a Mollet entre el 2021 i el 2025 han participat aquest dijous al primer acte de reconeixement a l'emprenedoria que s'ha fet des de l'àrea de promoció econòmica. Entre ells, la Corina Guerrero, de la perruqueria canina City Dog Mollet. Empecé hace 4 años y medio, luego de la pandemia, porque había un montón de peluquerías además que habían cerrado. Esto se me presentó como una oportunidad. La idea era tener ambas cosas, peluquería y además la veterinaria. Pero bueno, por ahora tengo la peluquería que me está yendo súper bien. Y bueno, a ver si me voy a expandir un poco y puedo abrir el consultorio más adelante. Al llarg de la jornada han pogut gaudir d'una conferència sobre com utilitzar la IA per captar més clients i s'han fet diferents dinàmiques per fomentar el contacte entre els diferents emprenedors. De fet, poder crear una xarxa de contactes ha sigut un dels aspectes que més ha agradat entre els participants. Ens està portant molts contactes, la veritat, que ens coneguin uns altres negocis i també fer xarxa, no?, perquè tots ens apoyem i tots estem en el mismo tren, no? Està molt bé perquè coneixes a gent nova, gent com tu que acaba de començar, que t'explica les experiències, que millor penses, hòstia, doncs soc jo sola que aquest mes està gent, doncs te diuen, hòstia, no, doncs és que a mi la veritat és que costa molt, penses, hòstia, doncs el problema igual no soc jo, és que costa avui en dia posar algun negoci que tiri. Aquesta ha sigut la primera vegada que s'ha fet un acte de reconeixement a emprenedors de la ciutat. La idea de l'àrea de promoció econòmica, però, és repetir-ho i fer un acte cada 2 anys. És el reconeixement de les empreses que es creen i tampoc estem al voltant d'uns 47 empreses anuals creades a través del suport a l'emprenedoria. Així que donar una miqueta de marge i en 2 anys poder fer també una altra ponència, una altra jornada amb l'èxit que ha estat aquesta. L'acte ha estat dinamitzat en tot moment per l'speaker i emprenedora Mònica Mendoza, premi a la conferenciant de l'any 2026 per Mentorix.